Foto d'unitat de gairebé la totalitat d'ajuntaments de la Ribera d'Ebre i de tots els colors polítics. Diumenge es van reunir d'urgència a la Torre de l'Espanyol per dir un no conjunt al projecte d'abocador de residus industrials que es construirà a Riba-roja d'Ebre. En un comunicat remarquen que es tracta d'una nova agressió al territori i al model de desenvolupament turístic pel que aposten totes les institucions riberenques. Que hem posat molts diners, molts, per tirar endavant projectes de turisme, per diversificar la nostra activitat més enllà de les indústries químiques i nuclears, perquè puguem tenir una altra manera de subsistir. També molts particulars que han posat els seus estalvis per engegar petits negocis del sector primari, del sector del turisme en els poblets petits, que ens donen vida, és el que ens donen aire i la subsistència de la nostra comarca, i tenir un projecte com aquest xocaria frontalment, repeteixo, amb la línia marcada. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera i el del Priorat, 9 alcaldes, 18 regidors i una diputada i un senador subscriuen de moment el text que es portarà als plenaris de les Terres de l'Ebre i de Ponent en forma de moció. Insten a la Generalitat a aturar la tramitació i sobretot interpel·len a Antonio Suárez, alcalde de Riba-roja d'Ebre i al mateix temps delegat ebrenc del Departament de Territori i Sostenibilitat. Nosaltres entenem que cada municipi ha de mirar per la seva subsistència, però aquí estem parlant de coses que afecten molt més que un municipi, perquè això entenem que, evidentment, no és que tirem allà la brossa i mira, hi haurà un dia que tancarà, però la brossa quedarà. Així que és una agressió directa, que sigui alcalde de Riba-roja i delegat territorial de Territori i Sostenibilitat. Home, bueno, va per aquest departament tot. Fa molt temps que es podria haver explicat i no s'ha fet i s'ha tirat pel dret. Així que, bueno, nosaltres també hem tirat pel dret a anar-hi a fer oposició. L'alcalde de Riba-roja no farà declaracions fins al Consell d'Alcaldes Extraordinari convocat per aquest divendres. El front institucional contrari al dipòsit de residus, per la seva banda, buscarà ara la implicació dels moviments socials i les entitats del territori per aturar, com sigui, aquest projecte.